Patino Mac. Las aventuras del Mac Polilla. Capítulo 1. La vida del Mac Polilla. Ai, ja comença un nou dia. Vaig a despertar-lo com més m'agrada fer-ho. A lo bèstia! Oh! Ai! On estàs, gos? On estàs? T'encendré el ventilador. No, el ventilador no! Oh! Me'n vaig a dormir. Ara sabrà que és bo. Que descansis, Mac!